Supliquémosle que bendiga esta agua, criatura suya, con la cual seremos rociados, en señal de penitencia y en recuerdo del bautismo. Déu va fer sortir fora Abraham i li digué: «Mira el cel i posa't a comptar les estrelles, a veure si les pots comptar». Lectura de la carta de l'apòstol Sant Pablo a los filipenses. Hermanos, seguid mi ejemplo, hermanos, y fijaos en los que andan según el modelo que tenéis en nosotros. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Glòria a vos, Senyor. Estem reunits, les catequistes i els catequistes de l'arxidiòcesi i moltíssimes famílies amb els seus fills que fan catequesi. I Jesús està aquí enmig nostre, i està també molt content, perquè sap que tots nosaltres l'estimem molt. Crec en un Déu, Pare Totpoderós. Presentem un exemplar del Catecisme de l'Església Catòlica, del Llaucat i del Catecisme Jesús és el Senyor, com a compendis de la fe professada. I en ell, vos Déu Pare omnipotent, a la unitat de l'Esperit Sant. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén.